Paraules. Avui els intentarem traure. En aquest cas, rebem aquí el plató de Plaça Major, en aquest plató que han preparat avui una mica especial, el DJ Jordi Cavaller. Què tal? Què tal, com estem? Molt bé, i tu? També, aquí esperant-te, Jordi, en ganes. Hem de dir que és natural de Santa Bàrbara, fincat a Ullacona. Ara sí. Vas començar com a DJ als 15 anys. Als 15 anys, l'any 1988. Això vol dir que portes 30 anys en el món de la música. Si no recordo malament, va ser o el 5 de juny o el 20. No recordo exactament la data, però va ser un d'aquests. Per tant, ja han complit aquestes tres dècades. Anem a fer una miqueta d'història, perquè suposo que molta gent t'associa en una de les famoses sales de la capital de Murcia, com és parròquia, però Jordi ha anat per un munt de llocs. Sí, la veritat és que vaig començar al local de Santa Bàrbara, va ser un pub que em va donar l'oportunitat de poder jo mostrar-me i sobretot créixer i conèixer la música. Vaig treballar, vaig veure tants de vinils i tants de discos, i a més tot importació, que no hi ha res comercial i... La música m'agradava molt i va ser, primer que tot, donar les gràcies a Lluís per l'oportunitat que em va donar de poder llançar-me i confiar en mi, de dir, va, vols a dependre? Pues a la faena. Però com t'apropes, Jordi, de dir, un dia te despertes, t'arrames allà i dius, jo vull ser DJ? Si t'explico l'hora com va anar, és molt flipant. Resulta que ma mare tenia una peixateria i a mi m'encantava molt la música. De xicotet sempre estava escoltant la música. I un dia va vindre a comprar Lluís a la peixateria de ma mare. Jo tenia 15 anys i li dic, Lluís, vull ficar música. I mira, a partir d'aquí va començar tot. Bueno, sí, què va ser? Va ser tenia que ser així. És a dir, Lluís se va quedar així, tot parat, i jo li vaig dir, vull que m'ensenyis a posar música perquè m'encanta. I a partir d'aquí, doncs mira, vaig començar. Una vegada te formes, comença els teus principis a Santa Bàrbara, després ja vas evolucionant, vas creixent... Sí, després vaig estar també a la Lira, a l'Andros, al Metrònom... Però el punt d'inflexió més gran va ser la parròquia. La parròquia, per exemple, quan me vam rebuscar, va ser per a mi... T'ho imagina't poder ficar música a una de les sales més importants de l'estat. En aquell moment era una de les discoteques més importants de l'estat, perquè recordo que venia gent de Saragossa, de Madrid...
A més, estava dins la ruta esta del bacalao, sí, no? Encara no era la ruta, encara no es dia la ruta del bacalao, però sí que és veritat que el nivell de DJs que hi havia al territori, tant a Baix Ebreu com a Montsià, en aquella època, no tenia res que envejar ni a València ni a cap lloc, perquè som especials, és a dir, la gent d'aquí, que és artista, i a més aquí és un territori que té molt de músic, és a dir, hi ha músics de punta pala, fa més fàcil que la gent tingui una capacitat extra o extraordinària per a poder posar música, i això se nota, en un nivell. Des de si haguéssim de fer un repàs a nivell tècnic de com vas començar a punxar i com punxes ara? Com vaig començar, tindre uns tècnics era lo màxim. És a dir, eren els plats tècnics eren... Era una cosa, bueno, era una cosa... Era lo màxim. El que somiava qualsevol dia. Sí, és a dir, jo tenia uns plats super senzills perquè no m'arribava, eren molt cars, i que valia anar a 1.000 i escaig d'euros d'ara, comprar-ne un, i més de tu, fa 30 anys. I clar, en el moment que vaig poder ja treballar amb els tècnics, m'he adonat que eren els plats per excel·lència, no? Però a nivell mundial, vull dir, quan vaig estar a Nova York ara, allà els tenen encara. I si tu vols ficar música en vinils, com vaig posar jo, per discos de vinils i tal, vull dir, tenen els plats originals d'aquella època encara, no? I la veritat és que la tecnologia ha anat evolucionant tant que, clar, a mi se m'ha fet molt, molt difícil punxar, per exemple, amb una controladora. Per què? Perquè, clar, la tècnica, l'essència del disco, del vinil, no? El que passa és que sí que és veritat que vos tenim que anar adaptant a les noves tendències. Perquè, clar, tu igual pots punxar com un disc normal i corrent. Tu pots punxar, aparell, exacte. Hi ha gent que fica, apreta un botonet i li fa la mescla tot sol, però qui és amant de les mescles o... Qui porta jo, història, qui no? Qui porta... Clar, li agrada fer-ho bé i encara que sigui una controladora, doncs, si tu saps que pots funcionar en diferents formats i agafes el format de vinil i punxes igual, com si punxessis un disc. El que passa que ara, avui en dia, vas en un USB, fiques l'USB dins... Bueno, allí tens tota la música, clara, perquè també lo dels DJs era... El millor DJ era aquell que tenia una maleta més plena de discos, sí. No? De vinils. Sí, perquè sempre n'agafava de la sala, però en tenia algun que no sí, estava sí, a la sala. Sí, és que el que marcava molt la diferència abans a les discoteques era que tu anaves a comprar discos, havien estat de discos i tu anaves a comprar. Llavors aquí el criteri del DJ era molt important, perquè després tu, per exemple, ficaves un tema a la parròquia i hi havia sales que tardaven mesos a posar-la. Per què? Pues perquè pues el disc jockey d'aquella sala no li entrava bé, o i en canvi jo, per exemple, diria, aquest tema triomfarà, perquè és una passada. No? Llavors se tracta una mica també del gust, no? Del gust, que és el que suposo que fa també que un disc jockey pues, evolucioni cap a un costat o cap a l'altre, no? A més, sí, però vosaltres, com aquell que diu, havíeu d'apostar per una cançó. És a dir, sí, no, sí. No punxeu lo comercial, avui en dia és fàcil de dir, no, esta cançó serà. Vull dir, vosaltres mateixos moltes vegades heu contribuït a que una cançó se faigui èxit. Sí, jo per exemple tinc una anècdota. Jo conec un dels meus grans mestres, és a dir, quan jo tenia 15 anys havia un personatge a Barcelona que venia discos a un principal d'un pis, ¿vale? Tot era d'importació. Es deia Quique Matallín, i es diu Quique Matallín, que té una botiga que es diu La Caixa de Rimes a Sant Cugat. És un... Bueno, tothom que porta molts anys en el tema de la música el coneix, no? I jo, el primer que vaig fer va ser anar amb un germà a comprar uns discos allà a Disco Studio, que, per cert, un ex-DJ de la Metro li va dir a mi germà, aneu allà. I tu saps el que és entrar a un pis, a una habitació d'un pis, i trobar-te allà discos per punta pala? Vull dir, era diferent, no? Perquè llavors aquell tio em deia, mira, tu quin tipus de música t'agrada, això? I, pues escolta, això. I gràcies a ell vaig descobrir els de Mission, vaig comprar mi Maxi de Rauson, vaig comprar... d'enotatjament, vaig comprar Robotic Rejecto, vaig comprar discos, que ara són, bueno, són el màxim d'aquella època. El que passa és això, no? És que ara està molt a huevo, no? I en canvi d'aquella època era diferent. I als 90 encara va haver un moment, jo recordo una cançó que m'ha costat molt punxar-la, perquè a la parròquia em deien, home, vols dir que això no sembla una mica massa, que es deia James Punt, Right in the Night de James Punt, una cançó molt coneguda, i jo recordo que Quique em truca i em diu, escolta aquesta cançó, i per telèfon me la punxava, per telèfon. I jo dic, ostres, estic porta a porta, que jo la vull, aquesta cançó. I vaig tardar almenys un mes i mig a introduir-la a la parròquia. Però quan la vaig introduir, va ser lo hit. Val? Què va passar? Recordo que cap de dos anys, els 40 principals, van presentar el disco com a novetat. I jo, clar, no m'agafa la risa, no? Perquè vaig dir, ostres, tu... Diu, porto dos anys apostant per aquesta cançó. Com a novetat. És la diferència que hi ha entre les discoteques que hi ha discjòqueis que tenen un tipus de cultura musical arrelada
a la música d'importació, que es preocupen per les coses actuals, per les noves, i no que porten una continuïtat del dia a dia més comercial. Llavors fa que tu pugues ser una mica diferent. Home, claro, i suposo que en això també la originalitat se basa, perquè si Jordi porta 30 anys en la música, ha estat perquè no és que hagi evolucionat només tècnicament, sinó que a nivell musical també. I tu pots punxar d'ara, pots punxar d'abans, pots punxar... Sí. Lo guai és que quan vaig al 1242 a Barcelona, que abans ho estàvem comentant, vaig tenir la sort de que jo me'n vaig anar... Jo quan va començar a sortir la música dents, no és que no m'agradés, però és que veníem d'una època gloriosa de molt bona música, bona, Waterboys, Simple... No sé, The Cool, The Cure, Ramones, havia Hard Rain, hi havia tants grups bons en aquella època, que de repente va començar a sortir la música més feta electrònicament com una música dents. En una base molt repetitiva. En una base molt repetitiva, he cantat, i aquí jo em vaig quedar com molt apagat, no? I la meva sorpresa, l'abril 242, que jo vaig obrir el 242 a Barcelona, primer vaig obrir en Posta, però després vaig obrir a Barcelona el 99, va ser que jo vaig agafar ahir tota aquesta música, me vaig donar compte de que continuava anant i continuava creixent en bandes actuals, que és el que jo ara punxo, que és l'evolució natural d'aquelles bandes dels 80 que s'anaven arrelant i anaven creixent bandes noves en aquella ideologia musical. Llavors això va ser molt important per a mi, perquè vaig fer un salt. I a vegades continuar, per exemple, el dance o continuar en altres estils, no vaig deixar de créixer en el mateix... En els fills i els estils una mica determinants d'aquell estil del 80, no? I és el que faig ara. El que faig ara és punxar una mica futur pop, que és l'evolució natural de la música aquella que nosaltres punxàvem en bandes també d'indie pop, com també punxava bandes més comercials com sigui Coldplay, The Killers, però sempre en esta evolució de música. Després parlarem de Nova York, no m'avanci res, ho parlarem després, però voldria dir quina sessió, quina nit recordes, en quin local, que de dies que ha sigut mítica, perquè clar, vosaltres també, penso que els DJs com en tot també teniu nits, no? Jo penso que les sessions més espectaculars les he fet a Parròquia i al 242 a Barcelona. Sí, vull dir, i et contesto ràpid, eh? Vull dir, les sessions més emblemàtiques i una traiguera, quan vaig ficar música a una discoteca que es deia Kitzela. Que allà vam aconseguir en 4 mesos que la discoteca fos nominada de les 10 millors de tot del País Valencià. Saps? En 3 o 4 mesos, és un mèrit, no? Però la sessió més... Jo recordo un cap d'any a Parròquia espectacular, i després recordo també un cap d'any al 242, que me recordo que la cua arribava a la Gran Via, saps? I dius, hòstia, què és tot això, saps? I llavors, quan tu veus que la gent ve ja expressament per la música, pel DJ i per la música, és quan te'n dones compte de que algú estàs fent bé o realment tens un segell únic, no? Vale. Sí. Jordi, de los que hem estat vinculats en el món de la ràdio, pensem que els DJs són d'aquesta gent que us agrada molt la música, però no us agrada parlar. A mi m'agrada molt parlar. Tio, jo trenco el tòpic. Sí, trenco el tòpic. No, però hi ha DJs, per exemple, que normalment que la sessió no es parla tant, o hi ha DJs que contínuament estan parlant, no? Això també... A mi això no m'agrada. No té res que veure. No. A mi m'agrada molt comunicar el que sento, en una entrevista com ara, però en sessió m'agrada comunicar-me a través de les mescles, o a través de la sessió. Perquè hi ha molta gent que s'ha deixat de banda el que és la psicologia musical. Jo, per exemple, quan treballava a la parròquia, ja depenent del tipus de gent que anava entrant, jo sabia més o menys quins temes tenia que anar tirant, o qualsevol dels locals que he treballat. Ara ja no, ara ja vas directe a la sessió. Vale. És a dir, ara ja, això ja no es fa, ja no cal. Clar, és que el que tenia de pendent a preguntar-te, és a dir, el DJ sempre ha d'estar mirant la pista, sempre d'estar mirant. Sí, ara és diferent. Ara és diferent. Ara és molt diferent. Però abans sí que era així. Abans era així, perquè abans els locals i les sales tenien molta més importància, pot ser. És a dir, quan tu treballes a una discoteca que té un renom molt bèstia, la gent ve especialment a escoltar el que has de fer. Llavors tu estàs com a més predisposat, no? Ara es fa, però ara és molt diferent. Ara... Ara tu ja tens més fama, ja venen a per tu, i per tant ja saben no, quin tipus de música... Això també passa a vegades, és a dir, hi ha gent que em diu, Jordi, vine a punxar. Llavors, no és el mateix, saps? Perquè la gent ja sap més o menys què és el que faré. No sorprendré a la gent, no puc sorprendre en coses noves que faré. Però quan estàs a una sala de la qual la gent ve expressament a veure, és quan realment tu t'has de mostrar com a discjòquei i llavors has d'estar molt pendent. Molt de la psicologia musical, no? Molt bé. Què et sembla si, perquè mos has preparat algunes mescles, ja n'han començat a sentir alguna, són tres mescles bastant diferents, no? Perquè han començat al principi en una més de 80-90. Sí. Ara farem una mescla d'ells, una mescla que fèiem a la parròquia,
i que més que res perquè vegués una mica l'evolució que he tingut durant aquests 30 anys. Pues sembla bé? Me sembla perfecte. Endavant. I'd like to return to the classics. Parlar una mica o conèixer aquesta aventura internacional. I és que va ser el passat 7 de juliol quan va tindre el debut internacional, ni més que menys que a Nova York, a l'illa de Manhattan. Una actuació, segons diuen, espectacular, insòlita. Això fa com aquell que diu menys d'un mes. Sí, va ser, no sé, va ser un regal. Va ser el regal dels meus 30 anys. Home, Déu-n'hi-do. I espero que pugui continuar, perquè la veritat és que el més significatiu va ser que vaig rebre un correu electrònic a cap de dos o tres dies pel cap de la sala felicitant-me una mica per la selecció musical que s'havia encantat, no? Molt bé. A veure, el més important és no sé, poder fer una sessió d'aquestes característiques a un continent diferent, a un país diferent, és el màxim. A veure, a una sala on tenen cabuda tots aquells DJs internacionals a nivell mundial. Sí. La veritat és que quan mires una mica l'agenda que tenen ells, al·lucines perquè van els millors DJs del món, i això, vulguis o no vulguis, per mi és un extra dels 30 anys que crec que després de tanta faena feta i tant de picar pedra, crec que també és un no sé, és com un premi, no? Mm-hmm. Que té falta. Com te la vas preparar, aquesta sessió? Bueno, quant avisen de dir, anem a Jordi, volem que vingués aquí? La veritat és que va ser molt, molt ràpid. Perquè habitualment ells programen les sessions en 4 mesos i nosaltres, entre una cosa i l'altra, vam programar en 10 dies. En 10 dies? Perquè resulta que el noi, la persona que portava
que vos portaven altres, diguéssim, el que va tindre que marxar, va tindre que fer les gestions i es va començar a complicar la història. Nosaltres pensàvem que no tancaríem l'actuació i al final la vam tancar. La vam tancar en 10 dies. Clar, va ser una mica caòtic, perquè clar, preparar la sessió, preparar tot, agafar l'avió, vull dir, va ser una mica... Molts de nervis, no? Suposo, també, no. O no? A veure, els nervis, jo més que nervis diria que és... Jo vaig flipar molt quan vaig estar allà, quan vaig arribar allà. Perquè dius, ostres, estàs a Nova York, sí, sí. Ara, quan entres a un local, a mi m'és igual que sigui a Nova York que sigui la Xina. És a dir, quan entres a un local a treballar, vas a treballar. L'únic que sí que tenia una mica d'inquietud era amb el tema de la selecció musical. I per no tenir molt el cap, vaig pensar, tinc que fer una reproducció exacta dels 30 anys que porto. Què vaig fer? Vaig agafar, vaig tenir una base lineal que era tot futur pop, que és l'actual que punxo, més o menys, i sobre la marxa anava posant temes dels 80, temes dels 90, temes actuals, saps? I així vaig poder fer una mica també de retras dels meus 30 anys, no? I la veritat és que us ho va agradar molt. I la sala, com la vas trobar? El públic diferent? Que, no sé, vas trobar algunes coses. Per molt centrat que estiguessis tu, suposo, en la sessió, molt capficat. La gent, molt agraïda, perquè la gent venia a escoltar. Per exemple, allí no va vindre ningú a dir-me posa això, posa allò, que és la costum d'aquí, no? Sí. Posa'm esta cançó, posa'm. Allà no. Allà la gent compra l'entrada i va veure el que ha comprat. És a dir, no va a la cabina a dir-me què he de posar, no? Això és una mala costum que sí que vull denunciar perquè m'emprenya molt, no? És a dir, tu estàs posant música a qualsevol puesto i d'algú i, a veure, si et demana algo similar a l'estil que tu punxes, ho trobo normal. Però bé, és totalment diferent. Però si canvia totalment de registre, doncs ja ho trobo una mica... No, allò seria quasi com una sessió a petició i no es fan. No a veure, jo per exemple, sí que jo agraeixo molt que la gent me digui, ostres, posa New Order quan pugues, perquè però New Order és un grup que, per exemple, enllaça perfectament amb els estils de música. Però si em diuen, per exemple, fica, sobre una ràdio, doncs evidentment té que és una mica com a descol·locat, no? Aquí estan fent un tipus de sessió, no? Home, clar, suposo que penses de dir, aquesta persona no m'està escoltant, que m'està demanant algo que no, sí, no toca. És una de les coses que allà vaig valorar, és a dir, allà, vingui la gent que vingui, sigui de color, sigui oriental, sigui europea, sigui el que sigui, la gent va a lo que va a escoltar, no? I la veritat és que va ser molt bo perquè la meva dona va baixar i dir, ostres, els portes estan ballant. Això és bo, saps? Ostres, va estar bé, vull dir, va ser una experiència molt, molt positiva, molt nova. També t'he de dir que això va arribar perquè durant aquests 30 anys la meva família m'ha regalat una pàgina web espectacular, que es diu djjordicavaller.com, que sí que convido a tothom que la pugui mirar, que ara la mire. Ara la punxarem des de realització, djjordicavaller.com. I nosaltres vam enviar enllaços a diferents sales del món, perquè clar, tenim una àrea comercial també, no? Uh-huh. I aquesta sala en seguida es va interessar. I es va interessar perquè va veure una trajectòria molt bèstia i va veure els diferents estils de música que punxa. Llavors, clar, tu entres a la meva pàgina web i ara pots escoltar-ho tot. És allà, clar, estic linkat estic linkat al Facebook, estic linkat al Mixcloud, al Soundcloud, clar, al YouTube, saps? Jo tinc totes les xarxes estic operatives i allà doncs, qualsevol cosa que fes nova ho pengem i tal. I això, clar, és el primer que et demanen, eh? És a dir, quan se va posar en contacte amb nosaltres, necessitem una mica més, tenim un canal d'això allà i nosaltres ho vam passar i a partir d'aquí va ser quan se van començar a interessar, no? També sé que tinc que dir que nosaltres fa uns anys vam engegar la marca que es diu BCN Future Club, que a Barcelona hi van fer diferents festes a Barcelona i llavors el que van fer va ser pues, generalitzar i fer un logo d'esta marca de Barcelona i clar, a Nova York Barcelona tira molt. Estira molt. Dius que és de Barcelona i oh, i enseguida... Ja guanyes uns punts extra. Sí. Per cert, Jordi, mos has vingut, com aquell qui diu, vestit exactament. Vestit igual. Igual, no sé si la càmera lo pot agafar. Igualet. Aquí, la càmera que tens aquí al davant. Perquè, bueno, a part dels pantalons, de les Converse, de la camisa, potser el que sí que té un missatge especial seria... És el xaleco. Este xaleco me l'ha fet i me va regalar una molt amiga nostra que es diu Sílvia Calvo. Sílvia Calvo és dissenyadora de roba sostenible i fan sacs de cafè, coses com això. Val? Llavors me va dir, vull que me promociones la meva marca a Nova York. I, evidentment, no li podia dir que no, no? A més, jo des de la Sílvia Calvo fa un parell d'anys que treballo amb ella, perquè ella cada any va a Austràlia, és l'única convidada dissenyadora d'Europa que va a un certamen de roba sostenible, desfilades de moda, roba sostenible, és l'única que va a tota Europa, és ella, no? Llavors jo sóc l'encarregat de gravar-li tota la música que sempre fa, llavors tenim una col·laboració. Molt, molt, i la veritat és que estic molt agraït perquè és superxula. I també és important, no? La roba del DJ sí, no sí. És important, això? Bueno, jo crec que has de marcar una mica de tendència.
jo crec que tinc un bon assessor de l'ampolla. Molt bé, molt bé. Qui que fa va. Aquí queda, home, però suposo que és com la música, també, és una marca, tot quan va, tu entres, sí, la gent s'hi fixa, vulgues o no, tu ets un únic allí davant. No, jo no li donava mai tanta, bueno, una mica sí, importància que és el tema de la roba i tal, però ara tinc que dir que és molt bàsic, és molt important, forma tant, és el que dius tu, és tan important la roba com la música que pugues posar, perquè la gent t'identifica en alguna cosa, saps? Llavors, per a mi este chaleco m'identifica en el que faig, no? A part de que la gent no et vingués a demanar cançons a Nova York, també mos explicaves abans de començar una mica, que la gent compra les entrades amb moltíssima, sí, antelació, no? No és com aquí, és que és molt diferent. Allà, per exemple, si tu entres a la programació de Le Poisson Rouge, hi ha programació feta 3, 4, 5 mesos vista. I això ho fan perquè la gent està acostumada a comprar sempre per internet les entrades. Què vol dir això? Això vol dir que a taquilla se ven molt poc. És que, clar, són filosofies molt diferents. Llavors, clar, nosaltres, al tindre este marge de 2 dies, va estar bé, però hagués de quedar l'espineta clavada i dir, si haguéssim pogut haver 4 mesos, la promoció que haguéssim fet. Saps? Vull dir, va estar molt bé, però dius, ostres, a vegades... Però hi ha possibilitat de tornar-hi. Jo crec que sí, perquè a més, si reps un correu d'aquestes característiques, ara estic preparant, estic acabant de preparar la sessió que la vaig gravar tota, vale? Per començar a penjar, i el públic que vol seguir i tal, en molt poques setmanes ho podrà gaudir per internet també. Molt bé, molt poques setmanes, perquè ara, Jordi, hem de dir també que hemos vingut aquí una mica cansat perquè està treballant, perquè tu ara tens una empresa, no és només disc jockey, sí, sinó tens una empresa d'espectacles. Sí, fa un any vaig vindre aquí a Ulldecona a viure, i va anar jo, la meva dona, vam decidir a vindre a viure a Ulldecona, i em vaig establir i vaig muntar una marca que és de música d'espectacles, que ja feia temps que la teníem al coc i l'anàvem treballant, però la veritat és que no, encara no havien donat forma i tal, i vaig dir, doncs mira, ara ja és el moment, no? Música d'espectacles és una marca que gestiono jo, que amb la qual pues, fem tot tipus de... treballem en qualsevol tipus d'esdeveniment. La nostra premissa són els grups tribut, perquè venen directament a mi, tenim contacte directe amb els grups, el qual la verdadeix bastant el cost. Qualsevol grup tribut, des de U2, des de The Cure, The Mod, Queen, el que vulguis, val? I després també el que és el tema artístic, el tema de crear coses diferents. És a dir, esdeveniments especials, sobretot. No? Per què? Perquè en això podem competir bé, perquè tinc molts de contactes, jo fa molts anys que treballo també en esdeveniments a Barcelona, una empresa de mi germà, i això què fa? Que tinc molts de contactes d'artistes, d'actors, una mica de tot, no? I, per exemple, este cap de setmana, el dissabte, estarem a la presentació de les pobilles de la Gran Gala de les Pobilles de l'Aldea, pues, la gent podrà veure una mica què fa Musicat. Una mica el que pot fer, el que pot crear, només una mica, perquè pot ser molt més, això serà. I posteriorment, també a l'Aldea, una gran festa, que és el dia 13, dilluns. Des de Musicat també vaig pensar que es tenia que crear una festa Remember per a recordar les dues sales més emblemàtiques del territori, que és la metro i la parròquia. I se'm va ocorrir crear la festa Metroparròquia Original DJs en grup tribut. Què vol dir això? És a dir, quan jo vaig a un ajuntament, a l'entitat o que vulgui qualsevol poble, jo els dic, faig aquesta festa i podeu triar un grup tribut. És a dir, dins del preu tancat va també el grup tribut i poden triar el grup tribut que ells vulguem. Llavors, ve el grup tribut, actua el grup tribut i després fem la festa Metroparròquia Original DJs. Per què faig aquesta festa? La monto perquè vull donar revelància, sobretot, a que Joan Cabanes, Javi Forner i jo som els DJs oficials que han estat molts anys tant a la metro com a la parròquia. No? I llavors, han estat punxant de debò, eh? De debò. Aquí estan els DJs que anàvem a ballar nosaltres quan érem joves. Pues sí, som nosaltres. Sí. I ho podrem veure en acció el dilluns dia 13. El dilluns dia 13 d'agost, a partir de les 2, perquè vivim en l'orquestra, a partir de les 2 començarà el xou. Vull dir, qui vulgui vindre, ho passarà bé més bé. No, doncs és una bona data, perquè com aquell que diu, ja estem tots quasi mitja vacances, no? I és una bona data, dilluns dia 13. Jordi, acabem. Acabem perquè podríem estar molta més estona descobrint-te, agraint que hagués vingut i que t'hagués preparat aquests doncs, trossets que ens hagués fet aquesta sessió aquí en directe al Plaça Major. Perfecte. Perquè hem començat 80-90, hem fet electrònica i ara acabarem en el què? Ara acabarem en una mica de futur pop, que és el que m'interessa més loco actualment. Ara acabarem una mescla que és d'un grup que es diu Frozen Plasma i Another Light, que és un grup així més fosquet, i és una de les mescles més xules que també tinc. Vull dir que, si no vols té per més... Doncs vinga, Jordi. Vinga, gràcies. Moltíssimes gràcies per haver-te tingut aquí. Esperem que continuem i que ja potser que celebréssim doncs, una altra dècada de Jordi Cavaller, que avui l'hem tingut aquí en directe al Plaça Major, i que amb ell acabem nosaltres, acomiadem aquest primer programa del mes d'agost, aquest
Plaça Major que avui hem vist, que era molt especial i molt musical, amb aquesta darrera mescla que ens ha preparat aquest DJ Brenc a nivell ja internacional, perquè no només triomfa aquí a la capital catalana, sinó que ja ho veu encara, fins i tot triomfa a Nova York. Jordi, quan vulguis. Gràcies.